Hola, bonica. Ara, volia compartir-te una reflexió. Estic aquí caminant i estic aquí en un parc i... Bé, és sobre el tema dels animals, digue-li companys de vida, animals de companyia, sí, amics, no sé, moltes maneres d'expressar-ho, no? A part de mascotes, que és el més conegut i potser ja com el més antiquat perquè no defineix exactament el compartir que tenim amb ells, no? I vaig trobar un gosset i m'he trobat un gosset molt semblant a la Pruna, que és la gosseta que teníem nosaltres i que ens va acompanyar durant 16 anys. Tens per aquí també una petita reflexió sobre el dol animal i m'agradaria també compartir altres coses sobre aquest tema i també una miqueta d'una mini pràctica de tapping. Tens en el vídeo que el trobaràs aquí a YouTube. I bé, bueno, estic caminant, per tant, la veu potser no és la més perfecta perquè estic aquí cansada. I res, m'he trobat amb un que era de la mateixa raça i bueno, evidentment l'he saludat i com a molts altres, no? No només els de la mateixa raça. I aquí doncs vaig pensant, vaig reflexionant sobre la seva pèrdua, sobre tots aquests 16 anys, no, que hem compartit juntes, i sempre em van venint coses a la ment, no? I vaig sentint, vaig observant, vaig reflexionant i tot allò que ens aporten, no? I parlant ara amb una dona que m'ha estat compartint sobre els gossets, que ella també va perdre un gosset ara fa poc també, i que va estar malalt. Llavors tot el procés, no, d'acompanyar-los en les seves malalties. I he reflexionat perquè és un punt clau que compartim amb tothom, no? Aquest amor que ens donen. I uns ho poden compartir com una queixa, no? Oh, és que ells sí que t'estimen de veritat. Que és com una queixa de que els altres no, que no ens estimen de veritat. I penso que hi ha molts tipus d'amor. I penso que és com impossible, a mi, se'm fa com impossible que els humans puguem estimar d'aquesta manera, perquè és que sí, diem amor incondicional d'una mare cap a un fill. I tot i això, aquest fill va creixent i aquest fill es fa independent i aquest fill ha de fer-se independent i ha de desfer-se, i ha de com de deslligar-se d'aquesta protecció eterna dels pares, no? Penso, perquè si no, bueno, el meu sentir és que tampoc és saludable i per poder-se convertir en un adult, no? En un adult responsable, així ens hauria de ser. Però bueno, bé, aquí jo ja no sóc la especialitzada en aquests temes, és la meva reflexió sobre aquest tema. I la mirada aquesta de l'amor aquest incondicional, doncs, és com... Jo tampoc ho havia pensat mai d'aquesta manera, perquè sí que sento que és com un amor incondicional per la seva espècie, per la seva biologia, de que ens tenen a nosaltres i som aquest referent. No sé el per què, no? Però és aquest com amor incondicional. I m'ha vingut, jo que també treballo amb l'espiritualitat i llegeixo i m'agrada, no, també donar aquesta... posar-li aquesta connotació i aquesta visió també. És com... M'he vist ara, per exemple, observant la mirada, no, pensant, ostres, és que aquella mirada de la Pruna la veus en d'altres gossos. En alguns no, però en molts altres sí. I reflexionar, ostres, a dir, què és aquesta mirada, no? Que la veus en aquests animalons. I reflexionava, gossos, gats... Bueno, no, jo anava aquí divagant en la meva ment. I clar, i m'ha vingut de dir, és que és la mirada de Déu. I si no de Déu, a mi, Déu no ho acabo d'integrar, perquè suposo que encara tenim aquesta part de religió, de l'Església, i que crec que hem de començar ja a transformar i
a canviar-la, no? És com aquesta consciència d'amor infinita, m'agrada dir-ho a mi, perquè és així, camp quàntic, consciència d'amor infinita, divinitat, llum, amor incondicional, no sé, no? A mi m'agrada consciència d'amor infinita, a mi m'encanta. I és com si a dins d'aquests animalons, a dins, igual que a dins nostre, però a dins d'aquests animalons hi hagués tot allà, tota la consciència d'amor infinita, i fossin uns missatgers de Déu, no? Déu, la consciència d'amor ens l'ha enviat, i tots ells són pur amor, no? Com, vinga, va, un tros de mi te l'envio cap a tu, i la que m'ha vingut al meu sentir és a través d'ells nosaltres rebem aquest amor, de Déu, aquest amor d'aquesta consciència infinita, no? I, o sigui, tenim l'oportunitat de rebre, tenim l'oportunitat d'experimentar aquest amor que d'altres maneres no podríem experimentar per la manera que som els humans, no? Ni millor ni pitjor, però simplement no ho podem experimentar. I els animals que estan, doncs, la consciència aquesta infinita, consciència universal, Déu, ens dona l'oportunitat a través d'aquests animals que nosaltres puguem rebre tot aquest amor tan incondicional, que és una meravella poder rebre i experimentar el rebre aquest amor tan pur i aquest amor tan diferent i tan únic. I a la vegada a nosaltres també ens permet aquesta relació, a nosaltres també ens permet també entregar aquest amor incondicional i aquesta consciència d'amor infinita a través nostre també s'expressa per poder-ho entregar a un altre ésser viu, no? I penso que és molt bonic perquè ens dona aquesta oportunitat de poder-lo rebre, experimentar, viure'l, no? I disfrutar-lo, i a la vegada també ens permet a nosaltres poder-lo entregar, que no és poca cosa dir això, perquè també penso que és el mateix. No entreguem si també veiem que l'altre, comparant-nos amb humans, no entreguem si no veiem que l'altre tampoc entrega el que nosaltres creiem que hauria d'entregar. I aquí es fa un cercle viciós. Llavors, com aquesta relació entre humà i animal, company de vida, digui-li com vulguis, gossos, gats, ocell, no sé. Jo perquè estic més familiaritzada amb gossos, i després potser vindrien els gats. Els ocellets de bosc també m'encanten, i també veig, no? Però suposo que hi ha una limitació, al ser molt més independents, salvatges i tot, una limitació que hi pugui haver-hi aquesta reciprocitat de donar i rebre, no? Equitativa, més o menys. I bé, aquesta és la reflexió d'aquesta oportunitat que tenim de rebre i poder donar també aquest amor universal i expressar-ho i encarnar-ho a través d'aquesta consciència d'amor infinita o de Déu, no? Ell s'expressa a través dels animals i ell s'expressa a través nostre i ens donem amor mútuament, un amor que no trobem en d'altres aspectes de la vida. I això és meravellós i és una oportunitat que hem d'acceptar perquè ens ajuda moltíssim i és com una benedicció, no? Poder expressar-ho i poder sentir-ho a dins nostre, el rebre i el donar. I bueno, aquesta reflexió volia compartir. Per res, no sé quina és la teva opinió al respecte, pots comentar-me qualsevol coseta aquí en els comentaris i res, qualsevol coseta, també tens altres propostes, altres cosetes aquí al meu canal de YouTube i a la meva web. Gràcies per estar aquí. Una abraçada.